Als peus del turó on es troba la vila romana del Collet de Sant Antoni de Calonge, s'han presentat els resultats de la campanya d'excavacions del 2023, les últimes troballes de les darreres setmanes i la seva interpretació històrica. Recordem que l'any 2014 es va iniciar l'actual programa de treballs arqueològics gràcies a un conveni establert entre l'Ajuntament de Calonge i el Laboratori d'Arqueologia i Prehistòria de la Universitat de Girona, que ha rebut el suport de la Generalitat de Catalunya i de la Diputació de Girona. Aquesta troballa és, per nosaltres és excepcional i a més ens anima i ens il·lusiona a continuar endavant amb aquestes excavacions perquè al fi i al cap formen part no només de la nostra història, sinó i sobretot de la història de la gent que va viure en aquest nostre municipi, en aquest nostre poble, els primers anys de les eres cristianes. I és així que, des de l'any 2014 fins avui, les diferents campanyes d'excavacions han posat al descobert una vila romana la qual fa palesa que la civilització que residia al Collet era una civilització d'una posició econòmica important, amb troballes que interpreten d'una vila luxosa. Com, per exemple, les últimes excavacions que han tret a la llum un complex termal i restes de marbre. Parlant ja de temes, podríem dir, més arqueològics, cal destacar que, com bé apuntava el senyor alcalde, aquests dos últims anys han canviat en part la fesomia de la vila i ens han ajudat a veure la potència d'aquest jaciment. Ja s'albirava que era un jaciment ric per diferents elements, com per exemple l'aqueducte, que sabem que els hi portava l'aigua, es feien portar l'aigua, és un element evidentment poderós, també la troballa de mosaics parcials en diferents punts, en allà davant de mar, també aquí on estic jo darrere meu, i aquest any ho hem completat amb altres elements que ja havíem començat a veure el 2022, com unes termes, un conjunt termal conformat per tres sales, la sala calenta, un vestidor apoditeri i una sala segurament tèbia de multiusos, podríem dir, un espai d'oci, en aquest sentit, dins d'aquest circuit termal. A més, hem trobat també d'aquesta part d'aquí un paviment d'opossectiles, un paviment de plaques de marbre, que després el podem anar a veure, del qual només en coneixem o només n'hem trobat les restes, ja que segurament en ocupacions posteriors d'aquest territori, com per exemple aquí darrere Santa Maria, van reprofitar gran part, van espoliar gran part del material d'aquesta vila, sens dubte, luxosíssima, molt luxosa, d'època romana. Altrament, també s'hi ha descobert petjada de la Guerra Civil Espanyola, amb troballes com les trinxeres i els diferents materials que s'hi han trobat dins d'elles. Un tram de la trinxera de la Guerra Civil, que ja teníem documentada en una part, i ara hem pogut ampliar uns metres més, tant a la banda, a les dues bandes de la zona excavada fins al moment, documentant en el seu interior, en la terra que l'omplia, doncs bales, molts elements de filferro, trossos de fragments que correspondrien a morter. En altres campanyes anteriors s'havien trobat ja també granades, per tant, tot aquests elements vinculats amb l'artilleria. També en algun dels trams de la trinxera hem documentat una canalització de desguàs, que ja es coneixien també en altres punts excavats anteriorment. També hem excavat un dipòsit de signinum o morter hidràulic, que és aquest material impermeable que es feia amb fragments de ceràmica barrejats amb morter de calç i aigua. A part d'aquest dipòsit, també hem excavat una sitja durant la campanya i justament ahir en vam documentar una altra, que encara quedarà pendent d'excavar. I l'últim element a destacar en aquesta en zona del jaciment també és una habitació quadrada conformada per una sèrie de murs edificats retallant la roca natural, que aflora una cota molt alta. Haurem de, a partir de la disposició dels murs i i de la situació d'aquests retalls, podrem entendre quina funció tenia, ara per ara encara desconeixem. Per l'alcalde del municipi, acollir un projecte que revela la història dels avantpassats a la vila és tot un honor que cal continuar donant suport des del consistori. Per això mateix es parla d'un projecte de futur un cop s'acabin els treballs d'excavació, que constarà d'un parc públic i una zona museïtzada. Bé, l'interès de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni és que el Collet sigui un parc públic i, per tant, que es pugui obrir a la gent perquè la puguin disfrutar. És evident que en època d'excavacions això no és possible i el que volem fer és esperar que estigui tot absolutament consolidat per evitar possibles expoliacions o qualsevol dany que pugui haver en el propi jaciment.
la importància d'aquest jaciment és de tal importància i les peces que s'hi han trobat, que estan guardades ara en aquests moments a Girona, han de fer que en el futur pla director d'aquí del Collet es pugui instal·lar en l'edifici hi ha unes sales per tal de museïtzar tot el que s'ha trobat aquí en aquest jaciment. Tal com expliquen els arqueòlegs, es tracta d'una vila realment luxosa, per tant el propietari d'aquí o els diferents propietaris eren els propietaris també de la factoria d'àmfores, amb un moll directe per exportar-ho cap al Mediterrà, però és que a més els materials que s'han trobat denoten que eren patricis, diguem-ne, gent molt, molt potentada i gent d'una economia ja molt, molt important. En aquest moment, els treballs a peu de turó del Collet segueixen el seu procediment, amb tots els arqueòlegs i arqueòlogues a peu de terra, descobrint més sobre la història de l'avantpassat del territori baix empordanès.